aquí. Podem arribar més enllà i sabem que no serà massa el camí. Reservem totes les forces perquè quan el dia arribi tinguem les armes preparades i esmovades per lluitar. No posirem mai més els nostres botons ni la vora de baix dels pantalons. Però atenció, atenció, no desarem mai les agulles, sense fer les mans tan dures per parar tots els nostres malsons i per punxar-nos els collons. Aquest crit que ara ressona d'entre molts blancs i parets. Escriurem la bona nova, no patiu, àvies i mares. Cantarem la vostra cançó, perquè tot ressoni el color del vostre plor.